Centenars de treballadors del sector siderometal·lúrgic de la província de Barcelona s'han manifestat pels carrers de Cardedeu pel conflicte laboral en què es troben, després que s'hagin trencat les negociacions amb la patronal UPM. Denuncien que s'han incomplert els acords de revisió salarial, reclamant que es compleixin i asseguren que, mentre no es reprenguin les negociacions, els duran al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Que allò que s'havia compromès la patronal, que era el pagament dels endarreriments, que per temes econòmics i de la crisi, o sigui, els sindicats havien dit que els posposaven per més endavant, perquè la tesoreria de les empreses no estava patint i per aliviar-les una mica, o sigui, però que havia el compromís de que després, o sigui, era un tema que recuperarien, no? Bueno, la patronal ara diu que no, que és un tema que no. Els sindicats de Comissions Obreres i UGT-MCA demanen també una revisió salarial per als propers anys i asseguren que fins i tot empreses del sector i d'altres patronals provincials metal·lúrgiques no comparteixen la posició d'UPM. La manifestació s'ha fet a Cardedeu, lloc on viu justament el president de la patronal, Josep Maria Pujol.